to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Celebrem el primer aniversari del podcast Branding Escolar. Prop de 50 episodis. Això em fa pensar i em venen molts dubtes sobre el format actual. M'agradaria tenir el vostre feedback. Què us sembla? Els que porteu mesos escoltant-lo. Digueu-me també la vostra opinió. Què us ha semblat que hagi suprimit les músiques i les introduccions inicials? Com veuríeu que, en lloc de fer un episodi setmanal, en fes un cada 2 o 3 setmanes una miqueta més llarg? És possible que ho faci així, si no em dieu res en contra, perquè, no sé, en països com els Estats Units, on hi ha més tradició, la gent està habituada a escoltar a través d'aplicacions de podcast episodis de podcasts diferents, que n'hi ha molts que us podrien interessar. En canvi, aquí veig que la majoria de gent els escolta només a través dels enllaços que troba a les xarxes socials. Això em fa pensar que potser és millor fer-los més esporàdics. Digueu-me la vostra opinió, sisplau. El que sí que ja he decidit és que amb els escoltadors més habituals compartiré alguns continguts exclusius a través del nou canal de Telegram. Així que ja ho sabeu, subscriviu-vos-hi. Mireu, hi ha 2 subscripcions que si no ho heu fet us aconsello fer ara mateix. D'una banda, el newsletter del blog. El teniu en el formulari de la home, brandingescolar.com. I d'altra banda, el nou canal del Telegram, que és t.me/brandingescolar. Bé, o més fàcil, obriu Telegram i cerqueu directament Branding Escolar. Avui us vull parlar d'un llibre que he llegit recentment i del qual he tret molt de suc. El títol ja diu molt, The Human Brand. L'original és en anglès, però jo l'he llegit en una traducció castellana. Bé, que no és ben bé una traducció. Es tracta d'una adaptació de Sonsoles Martín, que el que ha fet és un esforç de canviar exemples d'empreses americanes per altres situacions paral·leles, d'entitats, que són més pròximes a nosaltres. Els autors de The Human Brand són Chris Malone, un expert en consultoria de màrqueting, i Susan Fisk, catedràtica de Psicologia de la Universitat de Princeton. La primera cosa que em va transmetre el llibre és la convicció de trobar-me en el camí just. Us he parlat algunes vegades que ara que tothom estem necessitant fer màrqueting per omplir les nostres aules, i estic d'acord amb invertir en màrqueting digital, potser sí o potser no en publicitat tradicional, i també en altres àmbits del màrqueting, ara el que no podem fer és oblidar que la clau es troba en el nostre branding, que tinguem una marca forta, posicionada, diferenciada. També us he dit que la nostra marca no és altra que la suma de les marques personals del professorat. En un món com l'actual, que té la personalització del servei com un atribut inqüestionable, no podem oblidar que només les persones podem personalitzar. Per això, si no personalitzem marca endins, tampoc no podrem personalitzar envers els nostres clients. De tot això en parlo en el llibre que estic a punt de publicar. Ja friso perquè surti al carrer. Són idees que no m'he inventat jo. Són la tendència en el branding. El que he fet jo és intentar aplicar-ho coherentment al món escolar. És que quina marca hi ha que sigui més humana que una escola? Malone i Fisk observen que fins al segle XIX, fins a la revolució industrial, venedors i compradors duien a terme una transacció que era humana. Qui comprava unes sabates les comprava a aquell que les havia fetes. Amb el màrqueting modern i amb la publicitat, en canvi, aquesta relació humana es perd. Ells anomenen aquesta etapa l'edat mitjana del màrqueting. Val a dir que a l'escola això no ha arribat a succeir mai. Sempre hem estat connectats humanament amb els nostres alumnes i les seves famílies. Però el que podria ser trist és que algú pretengués establir a través del màrqueting digital aquest tipus de no relació quan justament la tendència mercantil és la contrària. Observen Fisk i Malone que en l'actualitat s'està produint un renaixement de les relacions. Els clients demanden tenir relacions personals amb els seus proveïdors i les companyies que són humanes aconsegueixen arribar de debò a la gent. En el fons, el que passa és que nosaltres jutgem les marques com si fossin persones. N'hem parlat ja als primers episodis d'aquest podcast, però l'aportació interessantíssima que fan els autors de The Human Brand és que, en definitiva, tot es redueix a 2 atributs: calidesa i competència. Quan entrem en contacte amb una marca, amb una escola, ens atreu o no de manera immediata segons els signes que detectem de calidesa i competència. Aquests signes són també físics, són, de fet, sobretot, comunicació no verbal. Ells han estudiat a fons molts casos i afirmen que en el 80% n'hi ha prou amb aquests 2 atributs, calidesa i competència. Si jo vaig per un carreró i em creu amb un individu i no hi ha ningú més, per pur instint de protecció, el que faré des del segon 0 és analitzar si és bo o dolent per mi.
Si veig que és un home amb un ganivet a la mà, jo directament fujo. Després ja m'adonaré, mirant enrere, que era el carnisser que havia sortit a fumar. El primer judici és si és amistós, bondadós, generós. I en segon lloc, avaluem el grau de competència. Aquest jovenet que se m'encara a la cua del cinema em pot fer mal o és tan escanyolit que millor que li planti cara? Aquest metge tan predisposat a operar-me en sap prou perquè jo li confiï el meu disc lumbar L5S1? Però això ve després. Primer judiquem la calidesa i ho fem de manera immediata i ordinàriament inconscient. Fixeu-vos si és important el somriure de la professora a les portes obertes. Molt més que la xapa sobre els nostres fabulosos projectes innovadors. Ens atrauen les persones i les marques que percebem càlides i competents. En canvi, les fredes, encara que siguin competents, ens produiran enveja i recel. Veieu com tot lliga? És el professorat, és la plasmació d'una manera de fer en la cultura corporativa el que constituirà el fonament més sòlid de la nostra atractivitat. El primer judici que la gent farà de la vostra escola, quan hi entri en contacte, serà la impressió que els hi haureu produït les persones amb qui s'hagin trobat. El mateix, no un altre. I tot això no és com de sentit comú. De vegades tinc la sensació d'estar descobrint la sopa d'all. Tant de bo. Ja m'agradaria que fos una prioritat per a les escoles aconseguir que el professorat transmeti calidesa i competència. Bé, el professorat i el personal de serveis, que injust soc de vegades que no en parlo. Doncs bé, ja m'agradaria que, comprenent-ho els directius des del punt de vista teòric, després ho portessin a concrecions pràctiques. Ho dic perquè quan ofereixo a centres formació per al professorat i actuacions concretes per millorar en aspectes importants la calidesa i la competència, s'ho agafen sense presses. Sí, és molt interessant. En les jornades inicials del curs que ve tractarem aquest tema. O pensen que, havent tingut ja una xerrada sobre com atendre les reclamacions de les famílies, això ja sortirà sol, sense cap seguiment, sense establir un protocol d'actuació, ni concretar mitjans per avaluar-ho. The Human Brand explica una anècdota molt impactant sobre les conseqüències de ser marques humanes. Un jove va trucar a Panera demanant un plat de sopa concret. La persona que va atendre la trucada li va respondre que aquell dia no tocava tal sopa, que havia d'esperar a divendres. Veure, és que no puc esperar 3 dies. La meva àvia està malalta de càncer, segurament ja no podrà prendre-la. Susan, l'encarregada, li va respondre que en una hora anés cap a la botiga a buscar-la. Quan hi va arribar ja tenia l'encàrrec llest amb un paquet de galetes per a ell. A correcuita havien preparat, trencant el reglament de l'empresa, una olla amb la sopa. A més, li va dir Susan que sempre que l'àvia volgués més sopa només havia de demanar-la, que sisplau la mantingués informada i que no havia de pagar res. Quan Brandon, que és el nom del noi, va compartir l'anècdota a Facebook, etiquetant la pàgina corporativa de Panera, en poc temps el post va arribar a 730.000 likes i 24.000 comentaris. Evidentment, aquell dia el forn va multiplicar els clients per tota la seva vida. Però el cas és que Susan, l'encarregada, quan va ser entrevistada per la televisió, va afirmar que pensava que l'únic que havia fet és el que li semblava correcte i decent. M'agrada l'anècdota perquè conjuga el món offline i l'online, però sobretot perquè reflecteix que en tots dos mons triomfem quan som humans, quan som càlids. És possible que aquest sigui el darrer episodi de gener. Ja veieu que si no m'aconselleu el contrari, tendiré a fer-los més llargs i més esporàdics. A més, tinc ara el calendari una mica de ple de xerrades, cursos, formacions. Ahir vaig arribar de Madrid, on vaig treballar amb els directius d'un grup escolar. I torno demà passat per xerrar també amb els directius d'una altra escola, amb els responsables de màrqueting i, finalment, per fer una interessantíssima xerrada amb el professorat. Calidesa, competència. Aviat hauré d'anar a fer el mateix a Roma. Una bella sfida. Non ho fatto mai ancora un workshop in italiano. I encara més activitats. Vaja, que no m'avorriré. Ja veurem quants episodis podem fer pel mig. El que sí que em comprometo és alimentar el canal de Telegram. Quan sàpiga la data de la publicació del llibre, us ho faré saber.